música. Tan salts, tan espectacular, tan... Sexy? Oh, sí. I saps quina altra cosa trobo extremadament sexy? Què? Els músics. Els músics? Sí. Trobo que són com molt bohemis, no? No, mira un moment. És que estàvem aquí parlant de música i hem pensat, va, sí, i hem de veure una cançó real, així que va, començar. Però què passa, home? Un instrument, alguna música. Molt bé, cançó, no, ja no posa no. Vale, curatiu, no tots els músics són sexis. No sé si era sexy o no, però sí que tocar realment bé és la Lola Floret. Sí, això és veritat. Ara, amb tots vostès, la Lola Floret ens interpretarà amb el seu violí una peça fort.